d'anar per aquell camí d'allà. Sargento. Os tengo, hijos de puta. A mi señal. ¡Fuego! Venga, Miquel, gol! Jordi, ajuda'm! Jordi! Jordi! No, Jordi, no! Jordi! ¿Y qué hacemos con este? Adéu, mare. Vaig a fer feina. Mare? Cada dia està pitjor. Em demanaste 10 pes per comprar medicaments. Per què no xerres amb l'amo, que et deixi fer un parell de jornals? Referit a quan pugui. Me sap de greu. No passeu pena, mare. Pau. Gràcies. Què fas? Què fas? Perdó. L'amo? Sí? Digues, jove. L'he vist passar i volia demanar si vostè podria donar-me un minut per poder xerrar. Sí, home, tranquil, digues. Tranquil. Bé, com ja sabreu, mon pare està molt malalt i ma mare és l'única persona que l'ajuda a casa. Però els papers no t'abasten, no? No. Sí que vols fer més hores de feina? Sí, no que m'agradaria. José María Bordoy. Pugui tot una. De pressa! Buenas tardes. ¿Es usted José María Bordoy? No. Pero si están buscando a alguien, les puedo servir de ayuda. Ya. Traedlo. Oye, malnacido. Míratelo bien. ¿Es él? Oye, no me hagas perder la paciencia, ¿eh? Porque si no será lo último que veas hoy. ¿Es él? Sí, soy yo. Llevadlo. Y a este, ¿Qué pasa? cogedlo. No, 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 no. No fes res, nosaltres. No fes res. Vas aquí. José María Bordoy. Se le acusa de pertenecer a la organización clandestina del Partido Comunista de las Islas Baleares. Es por eso que en este momento es juzgado. ¡Sargento!
Però què fas? Tranquil, tranquil. No pensava que estaves mort, no? Em sap greu per lo d'ara. Fa 2 dies la Guàrdia Civil va matar el meu company. I ara m'estan cercant. Tu també t'estàs cercant. Estem a les mateixes. I ara què faig? Diràs que feim, no? Com te noms? Pau. Jo em dic Jordi. I ara m'he quedat sense feina i demà no faltaria quedar-me sense mon pare. Jo, com ja t'he dit, m'he quedat sense el meu company. I ara estic ben tot sol. I encara me queden algunes feines per fer. Quines són les feines? Estraper-lo. Saps quines són les conseqüències si t'agafen, no? Sí. Adelante. Hemos estado examinando los documentos de la posesión y hemos encontrado un trabajador que se escapó. En los documentos aparece el nombre de un tal Pau Gelabert, que no fue identificado. Gelabert. Un momento. ¿Y bien? Aquí tenemos a uno que se apellida igual. Posiblemente debe ser su padre. Háganle una visita. Espera aquí un moment. Bones. Perdona l'espera, però he tingut problemes.
I en Miquel? En Miquel. Miquel. Ha tingut més problemes que jo. Què li ha passat a en Miquel? Fas? Que me diguis què li ha passat a en Miquel. Estàs segur que mataràs una persona desarmada? No em pot. Te promet que en Miquel l'ha intentat ajudar, però l'han disparat. Qui és aquest? Què has fet? Pau, Pau, Pau. Estic totalment agraït de la teva col·laboració. No obstant, si no et sap greu, seguiré jo el camí tot sol. Però què dius? Si t'he ajudat en tot el que he volgut. Ets un malparit, eh? No és res personal. ¡Matadlos! ¡Matadlos! Lo hemos perdido. ¡Inútiles! ¡Seguid buscando! ¡Apunten!